Me n'he vingut a morir a Verona, així com fan naufrags els elefants que amb tristos brams i cansament antic tornen al lloc de la seva naixença per a morir com al ventre matern, segons m'ha dit un veí que sap molt. Ha manegut un xorn com una vela, alt com un pi de rodonor solar, o dreturer com exemplar xiprer. Ho mira tot com darrere uns cristalls. Em nota el cor molt petit al seu lloc. Jo he vingut per a morir només i veig per tot motius de vida encara.